El Club Patinatge Artístic Olot va participar aquest cap de setmana al Campionat d'Espanya Juvenil i la Copa d'Espanya del COI amb resultats destacats. El grup B va pujar al podi de la Copa amb el ball L'Ovella Negra de la Família. Les patinadores de Gemma Jou van aconseguir la medalla de bronze, complint un dels objectius de la temporada. Pel que fa al grup juvenil, la coreografia Deixa't Portar va quedar en sisè lloc al Campionat d'Espanya. No es classificaran al Campionat d'Europa, però el més important en aquest apartat és l'evolució de les esportistes, un objectiu assolit, segons l'equip tècnic del club.